I per ahí com va l'assumpte. Se preguntareu què fem en esta disposició, perquè normalment estem ahí darrere, i avui he decidit fer un vídeo diferent, perquè estava ja cansat d'estar sempre en la mateixa situació, així que he agarrat la guitarra i he pensat, hòstia, per què tant de pessimisme? Per què tant de ploraero? Anem a divertir-nos moltíssim en este vídeo. Agarro la guitarra i tinc un aparatet com el que esteu veient a continuació. Això és un pedal repetidor, o ho dic jo així, però no sé així segurament, que consisteix en que moltes coses de les que toque se queden guardades i van en bucle sobre les que després puc tocar jo algo damunt. Per exemple, un exemple, Una, dos, un, dos, tres i... Vale? Ja veureu. És un fail? Ah, vale. Un, dos, tres i... Ho sentiu? Ahí està el... Sobre això podem tocar pues, alguna melodia. I això és la mecànica de la situació. Aleshores, què fem si un dia estem avorrits en casa i tenim un instrument i un pedal i un amplificador, per supost? Pues podem crear ritmes i cançons sobre les que podem després ballar hasta l'amanecer. Així és que, això és el que he decidit fer avui i espero que us agraden les cançons que vaig a tocar. Jo què sé, vaig a... Així que vamos allá. Vamos allá. Bueno, en primer lloc tenim el ritme, que el ritme, com molts sabeu, és una cosa bàsica i que mos du el tempo. Per fer el ritme, què podem fer? Hem de pegar colpets suaus, no trenquem les guitarres per l'amor de Déu. Colpets suaus sobre la guitarra per crear el ritme. Un exemple, anem allà, Un, dos, un, dos, tres i... Merda, no així. I el ritme se queda guardat. I ara podem fer una base de rap. Ei, quédate en casa, no me faltes la mà. Estate quietet y no vayas a comprar. Estás massa gordo, que fas tant de ñordo. Veges, tu, pa què vols tant de bater curicú, vale? Algo així. Així podríem tindre la nostra pròpia base de rap i ser uns raperos. Però, així no són raperos. Així estem fent una altra pasta. Així és que, què li podem afegir al ritme? Què li podem afegir? Pues li podem afegir una base melòdica. El baix en una banda de música és el tio que sempre està recte i que no es maneja. Vale? I això és el baix. Per tant, sobre el nostre ritme anem a afegir-li una base. Anem allà. Un, dos, tres i... Per tant, la nostra melodia quedaria així. I ara ja podem improvisar. Ei, què fas tu ahí? Mirad-me. Què fas en casa? Què fas en casa? Què fas en casa? Pots parlar així, com si estiguem en un vinyarroc. Ei, per aquell 24 de desembre que estarem tots en casa bufant-nos hasta reventar, hasta tirar la pota per la boca. Sí, tu que estàs ahí, mirant-me ahí, deixa de mirar-me, què fas ahí? Per tant, ara som uns artistes raperos, però què volem fer si podem afegir-li una melodia? Què faríem? Pues afegir-li acordes, com per exemple, sol, si. Jo vaig afegir una melodia que me conec i que quede acorde a la base i al ritme que hem afegit. Així és que, anem allà. Calfem. Sí, senyor. I ja sona per ahí. Això pot acabar sent un mareig que pot destorbar els teus veïns moltíssim. Per tant, tenim un altre avantatge a esta tècnica. Ara ja tenim tota la melodia, ja la tenim tota, ja podem fer la nostra pròpia cançó i ja podem ser els reis del mambo. Però ens falta una melodia principal i després cantar, per supost. I anem a passar museu de categoria. Ja.
burrito, gasolina, dale. Salsa, tequila al corazón, cerveza muy bueno, salsa, tequila al corazón, cerveza muy bueno, salsa, tequila al corazón, salsa muy bueno, salsa, tequila al corazón, muy bueno. 5, Tegaense, 5, Costa, chorizo, Santa María, Tex-Mex, tequila gato negro, cerveza Old del Paso, tequila nachos fritos, vida loca. Por favor, bailando, Eva Méndez, Ricky Martin, Coca-Cola, Coca-Cola, Ricky Martin, Coca-Cola, Eva Méndez, Coca-Cola, vida loca, Antonio Banderas, dale. Salsa, tequila al corazón, cerveza muy bueno, salsa, tequila al corazón, cerveza muy bueno, salsa, tequila al corazón, cerveza muy bueno, salsa, tequila al corazón. Estic molt cansat. I ja tindríem el nostre temazo. Pues m'ho va passar bé, la veritat. També podem cantar altres cançons, altres hits molt coneguts, com per exemple... Quédate en casa ya, no te faches una casa ya. En fi, així seria la tècnica per a tocar cançons en les vostres pròpies cases. Ja sou uns artistes, ja podeu anar a concerts, podeu anar al Vinyarrock, tireu el vostre currículum al Vinyarrock, no tardeu! I en fi, aquesta ha sigut la tonteria que se m'ha ocorrit per aquesta setmana, espero que us hagi agradat moltíssim, que vos hagi animat un poquiu la quarantena, que sé que estem molts així plorant. Estem plorant, Amanta, vull quedar-me'n de casa lletes. Espero que vos hàgiu divertit, que per algo fem estos vídeos. Doneu-li like si voleu que faci més vídeos així improvisats o raros. Bueno, doneu-li like si vos ve, tampoc vaig a obligar-vos a donar-li like, perquè ja és que sou marxoris tots. Vaig a descansar la gola que la tinc per fregir espàrrecs. Ens veiem al pròxim vídeo per elles, cuideu-se i passeu-ho molt bé en casa. Pensant en eixir de ta casa, no n'hi ha ningú virus per en la massa. Estic improvisant un sobre la marxa i ja no sé què inventar més coses. Estic molt avorrit perquè sí.